El 27 de gener de 1945, ara fa 78 anys, les tropes soviètiques entraren al camp d'Auschwitz-Birkenau, un dels camps de concentració i extermini més devastadors de Polònia, i alliberaren les persones que hi romanien presoneres. L'any 2005, la UNESCO va decidir convertir aquesta data en el Dia Internacional a Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. Avui, en els mateixos camps on moriren més d'un milió de persones, s'ha celebrat un acte commemoratiu per recordar les víctimes de l'extermini alemany. Którzy przeszliście przez ową najciemniejszą ścieżkę wojny i trudno jest nam tutaj stać. Trudniej niż poprzednimi laty. Wojna najpierw gwałci traktaty, potem granice, wreszcie ludzi. El Senat espanyol també ha acollit un acte en memòria de les víctimes. La presidenta del Parlament Europeu, Roberta Metsola, hi ha acudit, així com el president de la Cambra Alta, Ander Gil, i el ministre de la Presidència, Félix Bolaños. I a Balears, representants de totes les institucions i de tots els partits presents al Parlament han participat en un acte en què s'han encès 6 espelmes en record dels 6 milions de jueus que foren assassinats durant l'Holocaust i un altre en memòria de les víctimes de totes les ètnies que també el patiren. Volvemos a tener guerra en Europa. Algunos suponían que los viejos demonios habían desaparecido. Ya vemos que no. La misma crueldad y el mismo desprecio a la vida y a la dignidad humana que pensábamos desterrado desde que descubrimos Auschwitz vuelve a estar aquí. L'acte ha acabat amb un minut de silenci. Gràcies a tots per la seva assistència.